L'arribada de fred siberià a finals de la setmana passada va provocar un augment de la demanda del gas natural per a les calefaccions, que va fer que aquest circulés per les canonades a més velocitat del que és habitual. Tot plegat va provocar que en algunes zones de la ciutat de Girona s'arrossegués partícules de pols que en algunes ocasions van acabar d'arribar als domicilis particulars. Bé, amb aquesta onada de fred se'ns ha produït un increment de consum que en aquest cap de setmana passat s'ha incrementat un 30% respecte al cap de setmana anterior. Això ha provocat un augment considerable de la velocitat dintre les tuberies que tenim en els carrers i en casos molt aïllats aquí a la ciutat de Girona, partícules que estan a dintre dels tubs han arribat a produir alguna avaria a les calderes domèstiques. La companyia recomana que es verifiqui el correcte funcionament de les calderes i les calefaccions en general i que els clients que detectin alguna incidència s'adrecin a la companyia perquè aquesta pugui comprovar el problema i es pugui fer càrrec de la reparació. En el suposat de que algun client hagi anat en el seu instal·lador o en el seu servei d'assistència tècnica per netejar aquests filtres de les calderes, nosaltres hem posat aquí a Jaume I, allà on tenim la nostra delegació, un servei d'atenció de recollida d'aquestes factures per poder fer després el seu abonament. I que això no ha de suposar cap cost per cap d'algun dels clients. Durant el cap de setmana, quan es va detectar la incidència, la companyia va posar un reforç d'atenció telefònica i més de 45 persones al servei dels usuaris complementàries a les que ja hi ha els caps de setmana.